Hola, bon dia, som l'Eina i el Jan i avui us presentarem les notícies del Cins Cardener en anglès. Black Lives Matter. George Perry Flow was an African-American man that died the 25th of May of 2020 after police agents subjected him to death with being arrested for a fake $20. He was thrown to the floor and immobilized by an agent. The agent applied pressure on George's neck with his knee for 9 minutes. The police agent didn't stop putting pressure, despite the loud voice of George begging for mercy. "I can't breathe" was the phrase he repeated until the moment he died. This caused a commotion against racism, creating a lot of manifestations and riots. But George is not the first black person to be harassed by a police agent. There has been cases where black trans women were murdered by agents. With this caused a commotion that caused the ACAB sign, which means all cops are bastards. Hola, som l'Eva i la Ida i ara us presentarem la notícia. Descobreixen una foca pèl-roja a Rússia. Un equip de biòlegs marins estan preocupats davant el descobriment d'una foca pèl-roja a l'illa de Tvilem, al mar de Rússia, ja que té albinisme parcial. Corre el perill de que no sigui acceptada a la seva colònia a causa del seu aspecte inusual. Aquest tipus de coloració en foques resulta molt poc comú, només una entre 100.000, per això el biòleg de mamífers Vladimir Bukhanov es va quedar molt sorprès a trobar-se-la en una excursió a l'illa. I és que la jove foca destaca entre els seus amics pel seu pèl roig, els ulls blaus i les seves aletes roses. Encara que el descobriment resulti una bona notícia per als experts, resulta un fet preocupant. Fa uns anys, una altra foca pèl-roja anomenada Nafanya va ser excloïda per als seus companys perquè era molt diferent als altres. Ara que els biòlegs temen que pugui passar el mateix amb la nova cria. Però encara queda alguna d'esperança per la jove foca, ja que Bukhanov va compartir una imatge a Instagram d'una foca adulta parcialment albina en una colònia de Cereveno Cetano a l'illa de Bering. Pel que es veu, aquesta cria també podria ser acceptada a la seva pròpia colònia. Hola, soy Atos y les Guifre y vamos a presentaros las noticias. Coronavirus en España y el mundo, brotes, datos, casos y muertes por COVID. Última hora en directo. Ya son casi 31 millones las personas contagiadas por el coronavirus en todo el mundo, según los datos de la Universidad Johns Hopkins, mientras que el número de muertos alcanza casi el millón. El Ministerio de Sanidad informó este jueves que el COVID-19 ya se han dejado 30.495 muertos y que hay 640.000 casos diagnosticados en España desde el inicio de la pandemia del coronavirus. Adriana Lastra, portavoz del PSOE en el Congreso, ha sido clara en 24 horas de que la presidenta de la Comunidad de Madrid se reúna con Pedro Sánchez.
El virus no discrimina por clases sociales ni raciales. Son algunas de las críticas que ha azotado. Marruecos ha superado ya la cifra de las 100.000 contagiados, de ellos son 54.105 casos registrados desde el pasado 20 de agosto, 1927 en las últimas 24 horas.